Un poema d'una poetessa de Cardona, Armentera Fàbrega. El títol és L'amor de la terra. El concepte de terra no és el planetari, és la terra, és la nostra terra. La terra avui em parla compassiva, m'estima, m'abraça, m'allibera. La terra se m'escau lliure i lleugera i em parla d'aventures compartides. Jo sóc la veu, jo sóc la terra. Vosaltres, els meus fills, sou clam de vida. Qui nega aquesta veu? Qui la castiga? Qui paga el crit de llibertat d'un poble? Qui aixafa el fruit que neix d'un anhel noble tot trepitjant la llum de la justícia? No s'atura el sentit de la paraula, no s'atura la força que camina. Les terres són germanes, però són lliures per iniciar camins i albirar estrelles, per decidir el futur entre somriures, per defensar il·lusions i causes velles. Des de la pau encara tot és possible. Feu vi amb mi, germans del meu poble. Caminarem entre arbres i roselles, de muntanyes i rius traurem la força. Soc innocent, soc aire, soc oxigen, soc serenor, soc força creadora, soc el caliu etern de la justícia, soc el recull de totes les respostes i soc la porta que s'obre envers la vida amb un sentit legítim de victòria. Aquest és un dels 106 poemes publicats en un llibre que és La terra sagna. És un llibre que es va publicar l'any 18 i és dedicat a l'1 d'octubre dels poetes. O sigui, l'Armentera Fàbrega és un dels 6 poemes. Aquest poema és un dels 106 poemes per la llibertat.